I acabo. Reunió del govern del dia 21 del Consell de Ministres. Mire, jo crec que seria una bona cosa que li suggereixo. Vostè és president de la Generalitat, vostè és president de tots els catalans. Ha tingut coneixement de que se celebra aquesta reunió. Si jo estigués en el seu lloc, jo dic amb modèstia i amb respecte, jo dic, escolti'm, he conegut que reuneixen a Barcelona, estaré encantat de donar-los la benvinguda al nostre país al Palau de la Generalitat. Crec que és el que correspon. Si volem normalitzar mínimament una situació, si vostè entén que ho ha de fer d'una altra manera o que no ho ha de fer, està en el seu dret. Ara recordi-ho, per llei, vostè és el representant ordinari de l'Estat a Catalunya. Ja sé que potser a vegades se li fa encara més feixuga aquesta responsabilitat que la pròpia de president de la Generalitat. Però cregui'm, quan un accepta responsabilitats, les accepta senceres. Vaja, que m'ensenya seta. I per lo dolent, acabo, president, amb unes paraules de desig de bona feina al nou conseller i que entre tots puguem respondre a aquesta apel·lació que vostè feia amb altres. M'ho permetrà, senyor president, faci-se-la vostè mateix també per poder contribuir a tirar endavant. Gràcies.